Molt bona nit. Quan pensem en un concert de jazz, tots imaginem una sala petita, acollidora, fosca i fins fa poc amb un núvol de fum a l'ambient. Però també en la varietat de música popular nord-americana, amb esclat de festa i amb elements del folklore africà pels carrers de Nova Orleans. El jazz és un tot, és concentració i és sentiment. I cada grup se'l fa seu i l'interpreta de la seva manera. El pianista de jazz Ignacy Terraza i el trompetista anglès Damon Brown aquesta nit es presenten plegats per experimentar amb la riquesa de sons que ens ofereix l'orgue d'aquesta església de Sant Salvador. No és una sala petita, ni és el carrer, i el so omplirà tots els racons des del creuer fins al presbiteri. Ignacy Terraza és un dels pianistes de jazz més destacats a l'estat espanyol amb una gran projecció internacional. I Damon Brown barreja en el seu estil influències britàniques i nord-americanes en un enfocament altament personalitzat al jazz. Com és normal en aquest tipus de concert, no hi ha un programa premi i l'aniran explicant els mateixos intèrprets tal com es vagi desenvolupant. I veient l'impressionant currículum dels dos músics que tenen detallat en el seu programa demà, de ben segur que es compliran totes les expectatives. Una vegada més, gràcies per la seva companyia i recordin que aquest concert l'oferim en directe a través de la pàgina web de l'Orgue del Vendrell i que quedarà enregistrat per si el volen tornar a visionar. Disposem-nos a gaudir de bon jazz amb Ignacy Terraza i Damon Brown.
Estirar un estrany i el